Molt bé, doncs benvinguts al briefing de la segona etapa de la Pyrenees Stage Run, una etapa que ens portarà des de Queralbs, d'on vam acabar ahir, on pujarem amb el Cremallera, al matí, ben d'hora, i ens portarà fins a Puigcerdà. Entrarem a la Cerdanya, amb una etapa que a priori podem pensar que serà més o menys com l'etapa 1, però tot i que té algun quilòmetre més, són 37 quilòmetres i 1.700 positius, doncs es fa més ràpida que l'etapa 1. Veureu que és molt més senzilla. Començarem amb un tram d'uns 7 quilòmetres i uns 700 metres positius que ens portaran fins al Collet de les Barraques, on hi trobarem el primer avituallament. És un tram on començarem a trobar una constant que serà les tanques del Bestiar, que és molt important d'aquí fins al final de la cursa, que sempre que n'obrim una, que la tornem a tancar, d'acord? Llavors això, camins i pistes fins al Collet de les Barraques, molt fàcil, allà tindrem el primer avituallament i des d'allà començarem una baixada per una carretera on agafarem algun trencant a mà esquerra per saltar-nos part d'aquesta pista, per anar agafant una via més directa i anirem baixant amb algun tram una mica vertical i potser una mica més dificultós de córrer, però en general una baixada que no cal fer caminant. Baixarem fins al càmping de Can Fosses i des d'allà començarem la pujada també per camins i pistes que ens portaran fins al poble de Dòrria. Aquest tram són uns 8 quilòmetres, més o menys, des del Collet de les Barraques i uns 300 metres positius, i arribarem a Dòrria, el segon avituallament, un poblet molt maco i molt petit, on haureu d'agafar forces per encarar la pujada cap al Coll de la Creu de Maians i posteriorment a Collmercè. Això és un tram d'uns 11 quilòmetres i uns 600 metres positius que es fan molt bé, també per camins i pistes. Aneu sempre molt en compte amb els trencants, ja que de tant en tant deixem la pista per agafar algun camí, però en general és també un camí molt fàcil i corrible. Un cop al Coll de la Creu de Maians baixarem una mica i tornarem a agafar la pista que ens portarà directes a Collmercè, on farem l'últim avituallament, el tercer avituallament, i des d'allà una baixada que són uns 11 quilòmetres també. És una baixada que no és que sigui tècnica, però sí que vas passant alguns trams que potser són una mica més dificultosos. És divertida perquè vas fent una mica d'eslàlom tota l'estona i això ens portarà fins a Vilallobent, que és l'últim poble abans d'arribar a Puigcerdà. Ens queden 4 quilòmetres d'asfalt que es faran llargs, però tranquils, que ja encarem la meta. Un cop arribem a Puigcerdà hem de creuar la carretera principal, llavors, sobretot, pas de vianants, mirar una banda i l'altra, no ens vindrà de 30 segons, així que sobretot molta cautela a l'hora de creuar. I un cop a Puigcerdà, igual que d'altres trams urbanitzats, és fàcil que ens treguin les marques i també és fàcil que amb molts sorolls i amb molts inputs de fora que no veiem alguna marca. Llavors, sobretot feu servir el vostre track per aquests carrerons de Puigcerdà que ens portaran de pujada fins a la plaça de Santa Maria, que us estarem esperant per celebrar el final de la segona etapa.